Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Hola, bon dia. Com deia el meu company Juan, soc Xesco Castelló, el massatgista de l'Israel Cycling Academy i vaig a donar uns xicotets consells per el que podem fer o com podem adaptar la nova vida del deportista a esta nova situació. El primer que tenim que tindre en compte ara és, sobretot, gastar les majors medides de seguretat que tenim, tant com per a la vida quotidiana com per a fer l'esport o en este cas fer el massatge. Que en este cas jo gastaria la pantalla i a part una mascarilla homologada i el que va ser el client hauria de dur sempre la mascarilla per la seva seguretat. Ara també, a part de totes les mesures de protecció que devem de cuidar o de baixar la intensitat dels entrenaments, també devem de tindre en compte que la nostra musculatura no està acostumada a rebre massatges en la mateixa freqüència que abans del confinament. Per exemple, al nostre equip, els ciclistes, quan l'equip està reunit o en concentracions, solen fer massatges quasi tots els dies i són massatges d'una intensitat prou elevada. Ja després està el ciclista de competició, èlit, júnior o sub-23, que això són recomanable un massatge previ a la competició, seria el més recomanable, cada setmana un massatge, o ja, depèn de la situació a la que es trobi el corredor, cada 15 dies. I ja per últim tenim el model de ciclista, l'aficionat, el cicloturista, el que és per oci, per passar-se-ho bé, que evidentment no somet els músculs a la mateixa fatiga que la que puga sometre un ciclista de la competició, i estaria recomanada un massatge al mes. Més que res, evitar arribar al punt de la molèstia. Hi ha molta gent que espera al punt de tindre una molèstia per anar al massatgista, al fisio, al que crega que és el més oportú. Jo recomano intentar anteposar-se a aquesta situació i tindre un seguiment d'un massatge al mes, cada 20 dies, o tampoc és una fetge estipulada, però no oblidar-se d'això. I ara ja, per últim, volia explicar-vos el que ve a ser un poc resumit el dia d'un massatgista amb un equip professional o el que ve a fer un auxiliar en aquest cas. Perquè moltes vegades diuen ell és el massatgista, ell és el mecànic, però al final l'important és que tots fem un bon grup i que tots fem la feina a una per a complir l'objectiu. En aquest cas l'objectiu és que el ciclista estiga el més còmode possible, que no necessite fer res, es limite a menjar, córrer, descansar, recuperar. No tinga que preocupar-se d'altra cosa, i d'això és el que ens encarreguem l'equip de l'estaf, que en aquest cas podríem dir-li. Ja de bon matí prepararíem una caixa per al 2 de juny on tindríem diversos tipus de menjar específic per si tenim algun corredor amb alguna intolerància o algun que sigui un poquet més delicadet en algun tema del menjar. Ja després passaríem a preparar l'avituallament per a la cursa, que ja depèn del tipus d'etapa que és, si és una volta, si són més quilòmetres, si és més muntanya, si és més plana.
també depèn de cada corredor, prepararíem unes coses. Ja després sortiríem a l'eixida amb autobús, caravana, camió, cotxes, furgones, ja depèn un poquet de cada equip. Ja una vegada estiguérem allí i els corredors ho tingueren tot ben preparat, el que vol crema amb crema a les cames, protecció solar, com deia Juan, que és molt important. I ja després sortiríem els auxiliars, uns a meta, uns van directament a preparar l'hotel per a quan arriben els corredors estiga tot preparat, i altres van al punt de l'avituallament, que s'ha estipulat abans d'eixir, el corredor ja ho sap, on entregaríem la bolsa amb menjar, aigua, isotònic, ja depenent de lo que estava dient, de cada carrera, es fa l'ús d'un material. I ja després, quan passarem per el punt de l'avituallament, aniríem directament a la línia de meta, on esperaríem als corredors amb un pot de recuperador, també algo sòlid, com podria ser un plat d'arròs amb algo de proteïna per agilitzar la recuperació del corredor, i ja en la màxima brevetat possible sortiríem per a l'hotel per a que el corredor tinga el màxim temps de recuperació possible. Allí és on, en dutxar-se el corredor, realitzaríem un massatge d'alrededor d'una hora, podien ser 45 minuts, una horeta, i ja el corredor sols tindria que limitar-se a complir el seu descans fins que fora l'hora de sopar, i ja l'equip staff continuaríem preparant coses per a la cursa del dia de demà, com va ser netejar els vehicles, preparar els bidons i continuar amb el cicle. Bueno, espero que us hagi agradat i us hagi servit un poquetet d'ajuda a les meves parauletes, i espero que es vegem pronter. Aneu amb compte. Que vagi bé. Adeu. Hola, jo soc Víctor Martínez, soc corredor de la categoria Elite Sub-23 i corre per a l'equip Electrolí per Europa i per al Club Ciclista Tarongers. Gràcies a Juan Bellés i a la Penya Ciclista de Vilafranca per la invitació a col·laborar en aquest vídeo, i sobretot el que volia era explicar com ha sigut per a un ciclista, com hem viscut el confinament i com hem anat adaptant-nos a aquesta nova normalitat després del confinament, en la qual ja portarem 3-4 setmanes. Abans del confinament veníem portant una càrrega de treball normal i, com tots bé sabeu, degut a l'estat d'alarma, vam tindre que parar de colp. No es va parar de colp l'activitat perquè, en la majoria de casos, encara que sí que certa gent ha parat de colp l'activitat, es va poder continuar fent rodillo a casa, utilitzant els entrenadors virtuals i tots els sistemes d'entrenament que hi ha. El que passa és que normalment sí que hi ha gent que pot aconseguir un estat de forma molt paregut, però en la majoria de casos el nivell de forma ha baixat. Quina ha sigut la situació en la que ens hem encontrat una vegada en la nova normalitat i què hem hagut de fer per a tornar a l'estat de forma que teníem anteriorment? Sobretot, tindre la calma d'anar augmentant progressivament tant la càrrega de treball com la intensitat. És a dir, en els dies de rodillo, encara que, com us he dit, es poden fer entrenaments molt bons, allò habitual és que tant per temps com per les pròpies condicions de fer l'exercici fins de casa no es faci ni tantes hores, ni tants quilòmetres, ni tanta intensitat. Per tant, l'estat de forma baixa. Aleshores, a l'hora de tornar, què hem de fer? Hem de fer augmentant progressivament, és a dir, 2-3 hores cada setmana fins on estaven anteriorment. I de la mateixa manera, la intensitat de l'entrenament. Una cosa que hem pogut aprofitar a l'hora de fer el confinament, que ha sigut, per dir-ho d'alguna manera, com una nova pretemporada, ha sigut tornar a fer exercicis de manteniment, que no mai estan de més. Inclús durant l'any hem de continuar fent exercicis de manteniment. I és un bon moment tant per haver pogut reprendre'ls com per ara continuar durant tot l'any. Però què passa durant, diguem, esta segona pretemporada de l'any? Que l'època en la que ens encontrem no és la mateixa. Hem passat d'una època en la que encara eixíem de l'hivern, el principi de la primavera, i ara ja estem damunt de l'estiu. Per tant, a partir d'ara, en entrenaments llargs, a l'haver augmentat
sobretot les hores d'entrenament, i voler tindre un estat de forma paregut al d'abans, hem de tindre molta precaució, sobretot en certes coses com és estar ben hidratats a l'hora d'eixir a entrenar i sobretot mantenir una hidratació constant durant tot l'entrenament. És molt important beure una beguda isotònica durant tot l'entrenament que pugui mantenir l'equilibri de sals minerals per a poder realitzar correctament l'esforç, i també, al igual que és molt important haver-se alimentat correctament abans d'eixir a fer l'entrenament o la competició, també és molt important menjar durant tot l'entrenament o prova ciclista. Actualment fan una recomanació d'uns 90-120 grams de carbohidrats per hora, és a dir, és una quantitat considerable. El que passa és que, al igual que entrenem el metabolisme i ens entrenem físicament per a realitzar l'esport, també podem entrenar el sistema digestiu per a tolerar aquesta quantitat d'aliment que sempre es farà arribar al final de l'entrenament en unes millors condicions. També hem de tindre clar que a l'hora de realitzar els entrenaments és molt recomanable, tant a l'hora d'eixir com a l'hora d'acabar, a l'hora de començar i a l'hora d'acabar, realitzar-lo d'una manera molt suau. Començar amb un calentament d'uns 20 minuts, en el qual la intensitat sigui baixa o moderada per anar calentant el cos, i a l'hora de tornar a casa, de la mateixa manera, tornar i als últims 15-20 minuts fer-ho d'una manera suau per a tornar, és una tornada a la calma. I què és important una vegada arribem a casa? Una vegada arribem a casa és molt important tornar a hidratar-se, perquè el cos necessita rehidratar-se per a poder recuperar, menjar un poquet també per a recuperar i sobretot fer estiraments. És molt important fer estiraments. Per tant, com a resum general d'aquelles mesures, d'allò que els ciclistes, els que competim, hem anat fent, ha sigut tornar a fer una xicoteta pretemporada, tornar a fer fortaliment general del cos, i una vegada hem pogut tornar a eixir a la carretera, ha sigut augmentar progressivament tant la intensitat i la duració dels entrenaments per a arribar en el moment en el que puguem tornar a competir en les màximes garanties possibles. I sobretot que a partir d'ara allò que és molt important és tindre la mateixa precaució que havíem vingut tenint fins ara a l'hora de mantenir contacte amb l'exterior, perquè el virus segueix estant ahí i no podem baixar l'alerta perquè es podríem contagiar igualment. Per tant, fer les coses amb sentit comú, amb molta precaució, i eixir a disfrutar de la bicicleta. I moltes gràcies a tots.